Bon dia a tothom, benvinguts. Comencem amb aquest petit lectura de les obres guanyadores del concurs de Sant Jordi i després amb els que ho seguiu a distància, online també veureu el conte de contes que ha preparat la Vanessa Torroella i el Jordi Moliner. Ara començarem amb la lectura dels tres obres guanyadores. Les coses fa que les distàncies també siguin visibles en aquest cas. Aquí en directe, és a dir, aquí oficialment dins l'Ajuntament només hi ha una de les persones i les altres estan a quilòmetres, més a prop o més lluny, però estan lluny. Llavors, és possible que hi hagi una mica de conflicte o la tecnologia falli, llavors ho estem mirant de solucionar. En el primer cas, la primera obra que llegirem és l'obra que va presentar la Caral Fortun Garrido, que és l'obra que va guanyar en la categoria de Dolorosa, que es diu L'Opus Amoens. La Caral és de les persones que no està aquí a l'Unastre, sinó que està lluny. Llavors, li donarem pas perquè ens pugui dir una miqueta de què va la seva obra, en quin sentit la va fer i directament que ella mateixa la llegeixi. Moltes gràcies. Ah, d'acord, moltes gràcies. Bueno, ja he vist que se sent amb una mica de retard. Per començar, m'agradaria donar les gràcies a tots els membres del jurat, a la bona iniciativa de fer participar el poble en aquest concurs literari i també a tothom que ha fet possible que, malgrat les circumstàncies, puguem celebrar la Festa Major des de casa, des de prop o des de lluny, com és en el meu cas, des de l'estranger. Voldria fer un petit tast de la meva obra. L'Opus Amoens està ambientada a Bonastre, concretament a l'hort del meu avi, que tenia quan jo era petita. I des de la perspectiva d'un infant, com jo, el terreny, però em sembla un terreny infinit, amb un munt de plantes, totes molt ben ordenades, hi havia un rierol per allà, hi havia també molts arbres, una bassa, i el meu germà i jo, el Nil, l'anàvem a ajudar a regar, a plantar, moltes tardes, molts matins també, i en guardo un molt bon record. Per crear la meva obra, em vaig imaginar allà mateix, despertant-me de bon matí i passant-hi tot un dia sencer reflexionant sobre aquests problemes que venen d'un dia per l'altre, com és la crisi sanitària i que ve acompanyada d'aquesta por i d'aquesta incertesa que tots en algun moment hem tingut o que encara tenim. Però volia donar-li un aire esperançador. I per això vaig aprofitar el paral·lelisme del lloc ideal com és l'hort i un lloc ideal d'un espai mental de tranquil·litat. Per fer això, m'he servit de tòpics literaris clàssics, com és l'Opus Amoens, que rep el títol de l'obra, el qual significa lloc amè, lloc agradable, està estretament vinculat amb la natura, un lloc rural, un espai de tranquil·litat. També em vaig inspirar en l'obra dels fruits saborosos de Josep Carner, concretament la taronja, com a fruita d'hivern, específicament l'última taronja de l'hort, no? Com l'hivern ja s'està marxant, ara arriba la primavera i paral·lelament també doncs, l'hivern, el fred, la tristor, arribarà un moment a la seva fi. També es pot percebre l'essència de Carpe Diem, un tòpic conegut per tothom, o de Colligue Virgo Roses, de Virgili, que significa cull vers a les roses, però en lloc d'estar enfocat a aprofitar la joventut, està enfocat a aprofitar el temps que va passant. I, de fet, una de les frases de l'obra és collir les roses que ara floreixen. Bé, gràcies i a continuació llegiré la meva obra i espero que us agradi. L'Opus Amoens. Les llàgrimes de la rosada d'abril rellisquen per una fulla lobulada i esquitxen la molsa quan cauen al torrent, que ara és de plata perquè l'alba la carona. El cant de la merla ressona sordament i s'esmuny entre les branques de les alzines fins a arribar serè a les meves orelles. M'amago allà on el mosaic d'ombres es confon amb la meva pell. M'aturo,
com fa estona que ha fet el temps, i compto d'una en una les gotes de resina dels pins del meu voltant mentre separo els grills de l'última taronja de l'hort. Inspiro profundament aquesta harmonia i m'ajec, i espero, i resto fins que el taronja cristal·lí de les gotes dels arbres i les de la fruita deixen de distingir-se. Tot d'una, m'adormo. El cant d'un rossinyol em sorprèn ja cap al vespre, però roman callà, sobre el llit de brots d'iris a punt de florir, sense cap pressa per tornar la incertesa que ens acompanya dia rere dia. Aquest és el lloc ideal, una clariana lluny de la melodia aspra i desacompassada d'aquells que són esclaus d'una vida tèrbola plena de neguit. Caic en braços de Morfeu altre cop i somio que el demà recelós i imprevisible no espanta ningú i que tothom creu en l'avui amb anhel i que cullo les roses que ara floreixen i que contemplo els núvols que ara persisteixen i tot d'una veig com cau una espurna glaçada que topa amb el meu rostre i em desvetlla. Són els esquitxos de les llàgrimes de la rosada d'abril. Ara que ja hem escoltat la paraula, dins del que s'hagi pogut, perquè la distància fa que a vegades sigui més complicat, passem a la segona obra, que és la que ha guanyat el concurs en la categoria d'agropoesia, que és del Salvador Cardona Ballester. És una poesia que s'anomena Homenatge. Com que ella està aquí, espero que el pugueu sentir una miqueta millor, així que moltes gràcies. Bon dia. Abans de res, m'agradaria deixar constància d'un fet. A diferència de moltes obres, en què l'autor deixa clar que es tracta d'una obra de ficció i, per tant, qualsevol semblança amb la realitat és pura coincidència, en aquest cas, per molt inversemblant que sembli, els fets descrits no són res més que la pura realitat. Jo m'he limitat a descriure. El nen, tot és del protagonista, qui sense ser citat és ben present. Homenatge. Poema en 3 actes i 97 versos. Acte 1. Una arribada inesperada. Arribat des del res, sense fer ni massa soroll. No venia ni al carrer de nos la taula i el taula. Ho tenia ja per allò dret i al seu cap una il·lusió. El projecte era potent, un jardí al mig del bosc. Abonaste va aterrar més o menys el 2002, quan una finca comprada, ben situada al Mallol, orientada cap al mar, des d'on creu que sortia el sol. Ell la vol enjardinar, un treball per al colors. D'aquests primers temps, tots en sabem ben poc, ni imaginar el que ven. Ell és massa sigilós. Tant és el treball a fer que comença amb la claror i com és molt exigent, torna quan el sol es vol. Lo primer és desbrossar i desfer-se dels matolls. Amb les seues dues mans, a poc va fent-se lloc, arrencant-li les barzers, argelagues i arjols, el seu projecte s'estén amb moltes hores d'esforç. És, amb els pas dels anys, que la feina té ressort. I com Bonastre no és gran, com París o Nova York, molta gent comença allà el que falla dalt d'un boig. Alguns, fins i tot han pujat, i ell atén sempre a tothom. Acte 2. La fi de la soledat. La seva vida social s'ampliarà a poc,
quan comença a caminar amb el grup dels cargols. Tots ja poden detectar el seu grau d'audició en gairebé tots els camps i el seu sentit de l'humor. És un home peculiar, entre moltes aficions. Li agrada jugar a escacs i no en sap res de futbol. El metge no vol anar, ell diu que es cura tot sol, treballant al seu gimnàs del Mallol. Els nombres primers seran un plaer i una obsessió. En llatí és ell un crac i del Tetris campió. L'univers, els minerals, la ciència i els vins bons, dels que sempre apreciarà els matisos i els sabors. El jardí a poc creix, va ocupant més extensió. I el visita molta gent de diferents parts del món. A tothom deixa sorprès, embargats per l'emoció, per la bellesa present en cadascú dels racons. No tan sols cactus el té al jardí, hi ha de tot. La ceràmica d'Aleix es mereix una menció. Minerals per tot arreu, les pedres el tornen boig i un laberint de també on al centre hi ha un arbust. El cel no l'ajuda gens, no l'ajuda si no plou. I quan l'estiu és molt sec, quan fa molta de calor, ell no té cap més remei que gastar-se la pensió per regar el seu edent pujant l'aigua amb un tractor. A vegades, els senglars el visiten a traïció. L'aliment que van cercant li provoquen destrucció. Ell està desesperat i no sap com fer-lo front. Finalment, amb un filat, trobarà la solució. Una colla d'amics seus l'ajuden en la labor. Per citar-ne algun d'ells, us diré jo ara uns noms. Imma, Jordi i el Josep, Josep Maria i l'Antoni, Aleix també i la Roser, el Jaume i el Salvador. Perdoneu si no en dic més, perdoneu-me l'omissió, malgrat ser-ne ben conscient de no haver citat a tots. Un sincer agraïment us donaré el seu nom per la feina que heu fet en el jardí del Mallol. Un ocellet m'ha parlat, no recordo quan ni on, de viatges al·lucinants a la recerca de rocs, de rutes a peu, el Montsant, de Tasquera o Capafons, seguides d'un gran dinar ben regat amb un vigor. Ara, que ja el coneixem i el sentim tots més a prop, convençuts tots estarem, i en això segur i acord, que la feina que ell ha fet es mereix una ovació semblant a la d'un culer quan Messi marca 5 gols. Acte 3. Tres desenllaç. El temps passa i passarà. Aquesta és la llei del món. El jardiner es fa gran i ja no es troba tan fort. A l'orina li surt sang, un problema té els ronyons, però ni als metges va ni vol cap medicació. La seva debilitat es fa evident de debò, però el cap no acotarà, segueix al peu del canó. I on ell no pot arribar, quan es troba ja pitjor, arribarà la Pilar, que l'ajuda amb il·lusió. El cos li envia senyals i ell no escolta, es fa el sord. No vol anar a l'hospital, malgrat patir una infecció. En això no és racional i suporta el dolor, gairebé fins al final, que s'apropa a poc a poc. Quan la part que el ve a buscar el trobarà al seu saló, mentre juga als escacs, un joc que és el seu consol. La data per recordar, 13/11/19. Serà per casualitat que els tres nombres primers són? Al seu jardí li van fer un acte ple d'emoció, amb música i parlaments, família i amics tot. No faltava allí ni el vent, el estral, un vent ben fort, que també va voler ser per poder retre-li honors. Encara que el pas del temps ens fa més savis a tots, la vida que ens enriqueix ens pot ser presa de cop. Mai no trobem el moment per afrontar bé la mort d'aquells que més estimem, dels que estimem de debò. Com a bon mestre que és, ens ha transmès la lliçó. El tindrem sempre present per haver-nos fet millors.
Tot el que hem après formarà part dels records que perviuran en la ment mentre que tinguem raó. Has tornat a l'univers, resideixes al Mallor, des d'on pots mirar el cel, aliè a qualsevol color, envoltat d'un jardí vell, ple d'art, natura i flors, que la terra et sigui Déu i que et doni un bon recurs. Moltes gràcies, Salvador. Doncs ara continuem amb la tercera obra. Esperem que totes aquestes us vagin agradant. De fet, creiem que el jurat ha fet una bona feina i que es nota. També es nota les qualitats de totes les obres que s'han presentat. Pel que sé i em consta, els va ser complicat i seguir. Ara passem a la tercera obra, que en aquest cas és la de la categoria infantil. La persona que ha guanyat és la Martina Vilaseca González, en aquest cas que està com a espectacle, i està a distància. Ella, a diferència de poder fer així abans, s'ha gravat un vídeo on llegeix el seu escrit, que era més curt, i era la prova. Llavors, ara també intentarem usar-vos, els que esteu veient a través del canal, ho podreu veure al seu vídeo, els altres us posarem, intentarem que se senti bé a la seva lectura. Moltes gràcies. El concurs de Sant Jordi. Hi havia una vegada un poble anomenat Bonastre, on cada any feien un concurs de la cuina de Sant Jordi. Aquest any es va presentar molta gent i dos bons cuiners van empatar. Per desempatar van fer un segon concurs. Es tractava de collir la rosa més bonica. I no us ho creureu, però van tornar a empatar. Llavors van tornar a proposar un tercer concurs. Un concurs literari i va guanyar la història més bonica. Els van agradar tant els tres concursos que van decidir que cada any celebrarien la tradició, la Diada de Sant Jordi així, amb una festa ben grossa. Moltes gràcies a tothom per escoltar-nos. Esperem que ens hagi pogut sentir dins de les dificultats que comporta fer-ho així digitalment i fer-ho també a distància. Ara simplement recordar-vos que a les 12 sí que trobarem per al canal de YouTube el vídeo on hi ha el contracontes que ens han preparat la Vanessa Figueredo i el Jordi Moliner. Moltes gràcies a tothom i que tingueu bon dia.